la torna de la competició? Bé, és divertit perquè així ens podem jugar contra altres equips, i abans jugàvem solament contra nosaltres i ara podem jugar contra els altres i ens podem veure els pares i tothom. Jo crec que està molt bé perquè els altres equips i nosaltres també tenim dret a jugar, i els infantils també, i així ens està, i els pares ens poden vindre a veure i tot, i ja està. Pues sí, està millor perquè la tornada ens ha fet capacitat que tot es pot, i aunque juguem amb la mascareta, el bo és que estem jugant i que ens podem veure els pares. Què heu après avui? Pues avui hem après a perdre quan no ho fem bé. I dir, sí. Com el mar, però que també que hem après a tocar-la i a perdre, que la meitat no s'ha de perdre i tot, i ja està. Hem après que tot és possible, que aunque guanyem 6-1 ens poden remuntar, i no ens tenim que confiar.